Cada dia no més cavall aquí, eh? I la palla que hi ha ara, però... ¿Ya cena? Sí. ¿Qué pasa en la cena? Pues que a l'aigua l'haurem de segar-la ja. Sí, està bonica, eh? Tenen falses amb un corat, tot, tot, en una... La capturo quan vull. Quan la pujada em ve. Mira, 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 Thank you.
Una vista bonica del sol negre. Vine, que sortirà la teva xiqueta, vine. No me'n vaig, perquè era la meva favorita. Ai, ai, ai. Que malva? O sí. Això també surt aquí? Sí. Tu ho has firmat a Calanda, com feina. Espera, que per la vida és gran. I a l'altra part també, que són els 175 anys, que com a reporter jo havies d'estar-hi a l'ajo. Jo soc més burro que tapó, perquè no he tingut estudi. Ell ja va muntant, ja per a mi. Aquí és d'on davant, aquí és d'on davant l'animal. Thank you.
estaven congelades i traven substància bona per damunt. Si les fixis, no. Perquè fa l'oli de bon dia. Ah, no sé, eh? Sí, total, 10 minuts més, 10 minuts menys. I la gent no m'ho pressa perquè no té gana. Oh, és que m'ho hem de començar a fer tard, la del paella s'ha de fer, quan s'ha de fer. Hauríem d'haver portat els bons amics. Llavors quan tornaràs, tornarem a posar la sonda i llavors li donaré a part de Marceo, no? A veure una miqueta, va? Ara el cotxe meu mateix, home. Va, segur. Pues bueno. Quan s'ha trobat aquesta aigua d'aquesta pobra? Aquesta aigua se va trobar esta setmana passada, lo de llums. Lo de llums, los poveros ja van dir que hi anava aigua, per tant que estem tranquils. Però des que no es fa la foro, vull dir, no ho fes mai, això. I llavors vam començar a fer la foro ahir. Ahir a les 12 del matí. A les 12 ha estat anant tot el dia, va sortir una mica l'aigua fosca i ara pues, està sortint, com veus, molt clareta i molt bonica i molt bona. Llavors s'han fet uns anàlisis i està sortint també molt bé de nitrats. I bueno, el que esperem és avui continuar traient aigua tot el dia per estar segurs de que tenim un caudal molt bo, una aigua en moltes condicions molt bona. I avui quin dia és, avui? Home, avui és el dia de Santa Bàrbara, que crec que també... De quin any? De l'any 2004. 2004, el dia de Santa Bàrbara, i tindrem de donar gràcies a la Santa, perquè és un dia, crec que per a la història. Crec que Santa Bàrbara, a partir des d'avui, tindrem aigua bona per les generacions, per lo menos, que vinguin detrás de nosaltres. És a dir, que avui estem en condicions de tindre l'aigua millor que hi hagi, potser a Catalunya, no? Quina profunditat està? Ara, si bueno, lo que van fer en este pou és agarrar, perforar i tapar tota l'aigua que hi anava dalt, que està sobre uns 100 metres, que llavors des d'allí per avall, en una màquina que va vindre expressament, van baixar a 250. 250, que tot eren argiles. I les calisses les han trobat a 350. I ara l'ocult del pou està a 401 metres. I el nivell de l'aigua està a 52, per tant, hi ha una pressió baix d'aigua molt bona i està sortint prou aigua. No podem traure'n més de moment, perquè estem fent la fora o estem provant. Si no passa res a la una, augmentarem el caudal. Escolta, i això, quin port vinil té? Molt llarg? Molts d'anys? Home, jo crec que molts d'anys, perquè és una aigua que d'estar ara no es havia trobat per aquí a la zona nostra. I llavors, un pou fet de la manera que han fet este, tampoc no en trobarem cap per aquí a la zona. Perquè tenim tot el que és l'aigua contaminada està tapada. I llavors tota l'aigua que tenim ara, tota és aigua bona. Aigua bona, en nitrats me pareix que estem sobre uns 6 mil·lígrams, que això vol dir que és una aigua mineral pràcticament. Molt bona. Això vol dir que estan sortint 104.000 litros hora. 104.000? Litros hora. Per tant, en este pou tindríem prou per abastir tota Santa Bàrbara. Tenen una aigua de qualitat i boníssima. I el pou és això, no? El pou és això. Això està entubat en un tubo de 600 per fora. I llavors l'altre que està d'estar les calisses, que és de 320. I entre mig del de 320 i el de 600, se va posar hormigó. Van posar uns 20.000 quilos de Portland. Això què és, la sonda, dius? No, la sonda va per aquí, ara se l'han emportat ells. Per aquí va la sonda i per aquí saben si puja o baixa el nivell de l'aigua. I això és la pressió o què? Això és la pressió, sí. Però ara de moment no en tinc perquè la sortida és lliure. Thank you.
provar, Guillermo, la vols provar? Ja me'ls deixaré tots a casa, i així Carlos també no ho sé. No estan igual, no? 52 en 30. L'has vist, noi? Com home, l'explica el Paco, això. Com que ho expliqui Paco, que és l'artista? Ja, Paco, explica. Explica-li tu com se troba, això. El nivell sabata estabilitzat a 52 metres en 30 centímetres. Molt bé. I no varia d'aquí. No varia. Ja portem més de 12 hores aquest nivell. Traient 104.000 litros. 104? 104.000 per hora. Per hora. 104.000 litros. Sí, pots mirar-ho aquí, el comptador. Mira l'aigua! Ara ho enviarem al CAT, això, que ho analitzaran. Sabrem com és aquesta aigua de veritat. La veritat que ja té l'efecte de l'aigua. Què cau a l'aire, vore? La paret, la paret. Caudal de l'aigua, l'has posat? No, posa el caudal. Són quatre que ens portem de... D'ahir la 1. Ens portem molt de la 1. D'ahir les... de les 9 de la 1. De les 5 de la 1. Que ho vull comentar. Per encima?
estupendament, han fet la faena. Molt bé, ja he vist tot allò de tots els vídeos que m'han donat els comuns. DVD de categoria. De veritat? Molt bé. Vinga.